saber a tots que en moment tan delicat per poder-nos tots curar a casa devem estar. Com bé saben els menuts, com bé saben els més grans, si tots just força fem, d'esta segur que eixirem. Els menuts heu d'estudiar i els pares sempre ajudar. A les 8 a mig eixir, als nostres herois aplaudir. A tots us vull felicitar, des de ma casa confinat, i que tingueu tots ben present, que pront es retrobarem. Parauleta del tio Piam. Què és aquest rebombori tan gran? Qui està buscant de mi? Tots els xiquets que van ser a mi? No sabeu que hem d'estar tots en casa? Que això té que passar? Si veig algú que al carrer me'l troba, no vos donaran res de reis o de guany, vos portaran les cartes. S'han de quedar tots a casa, que no ho sabeu ja? Això està a punt d'acabar-se, pronte, i en seguida macatxon. I els reis vendran, i els reis vendran. Adeu, adeu, tots a casa, porteu-se bé, adeu.